Millars és el riu més important de la província de Castelló. Naix a la serra de Gúdar i desemboca a la Mediterrània entre les poblacions castellonenques de Borriana i Almassora. Recorre 156 quilòmetres entre paisatges abruptes i una plana intensament antropitzada. Presenta un cabal irregular i escàs, però alhora capaç de nodrir una importantíssima indústria agroalimentària. Els últims 14 quilòmetres formen el paisatge protegit de la desembocadura del riu Millars, un espai d'una extraordinària riquesa ecològica gestionat pel Consorci Riu Millars, una col·lectivitat compromesa amb la conservació i formada pels ajuntaments de Borriana, Almassora, Vila-real, la Diputació de Castelló i la Generalitat Valenciana. El Millar naix a la serra de Gúdar, terme del Castellar, província de Terol, però molt a prop de Cedrilles. Aigües avall rep el cabal d'afluents com l'Alventosa i fonts com l'Escaleruela. La Pobla d'Arenós és el primer poble castellonenc. Des de l'embassament discorre per paratges preciosos de Montanejos, Cirat i altres poblacions fins a arribar a l'embassament de Sitjar. Des d'ací es tramvais. Vila-real, Almassora i Borriana acompanyen el Millars fins a morir a la Mediterrània. El Millar naix en un paratge muntanyós a 1.600 metres d'altitud. Un bosc de pins rojos amaga els primers passos. Un territori calcari que rep nevades a l'hivern i pluges abundants durant la tardor i la primavera. Unes precipitacions que s'infiltren per un terreny porós i permeable i més tard fan brollar el Millars. El Millars emergeix cristal·lí, suau i sense fer massa soroll. A la tardor, les xopades lluïssen vestits grocs sorprenents que el vent va despullant lentament. Els afluents Balbona, Mora, Alventosa i Palomarejas van nodrint del Millars fins a convertir-lo en un riu important. Olva és l'últim poble de Terol abans que el Millars irrompa en terres castellonenques. La Pobla d'Arenós és el primer municipi castellonenc que rep el Millars. Al seu peu es transforma en l'embassament d'Arenós, una construcció finalitzada el 1977 per a regular el cabal del Millars i destinar les aigües bàsicament al reg. El Millars, aigües avall, travessa un dels paratges més colpidors del recorregut. Estreig i penya-segats de vertigen encanonen el riu fins a arribar a la Fuente de Baños, al terme de Montanejos, un racó d'aigües netes que és envaït a l'estiu per una gentada d'estiuejants, però que a l'hivern és l'hàbitat de barbs i altres espècies piscícoles. Un indret d'aigües mineromedicinals que brollen de les muntanyes a uns 26 graus centígrads. Unes aigües que a l'hivern i en contrast amb la temperatura ambient fan fumejar el riu, atorgant-li una aparença fantasmagòrica. El riu, des de Montanejos, forma desenes de meandres mentre discorre pel tram mitjà entre poblacions com Aranyuel, Cirat, Torre-xiva, Toga, Espadilla, Vallat, Fanzara i finalment Ribesalbes. Així de nou es transforma en un immens embassament anomenat Sitjar, al terme d'Onda. L'obra es va construir l'any 1960 amb l'objectiu de controlar les crescudes, produir energia i regar. Aigües avall arriba al seu darrer tram. El pont de l'autovia de la Plana marca l'inici del paisatge protegit de la desembocadura del riu Millars. Des d'ací, és un curs d'aigua històric i tremendament generós. Milions de tarongers depenen del Millars, jaciments arqueològics, ermites, assuts, ponts, itineraris verds i altres indrets destacats acompanyen el riu fins a la Mediterrània. Les goles del Millars, com bé indica el seu nom, s'engolissen les últimes gotes d'un riu noble i generós, com deia el metge i poeta Manuel Rosalén.
De les muntanyes més altes baixa un xic molt templat. És el sentir de la plana i li diuen el Millars. I el Millars finalment desmor en els braços de la vasta Mediterrània per a tornar a començar.